L'Ajuntament de Berga va inaugurar dissabte passat al matí les obres de remodelació del casino berguedà que han tingut un cost de 479.102 euros i han consistit en la rehabilitació de les façanes i cobertes de l'edifici, en l'adequació del vestíbul d'accés al teatre i també de la sala de l'antic cafè, que ara s'ha convertit en una sala polivalent. Per la inauguració es va comptar amb el president de la Diputació de Barcelona, Salvador Esteve, que conjuntament amb l'alcalde Juli Gendrau i regidors de l'equip de govern van donar la benvinguda al nombrós públic assistent. Gendrau va dir que la remodelació posa en valors els nostres elements històrics que formen part d'una època bona de la ciutat. Per ell s'ha fet una obra amb estimació i sentiment respectant un edifici històric. I el que estem fent és posar en valor dues coses, el patrimoni arquitectònic que tenim a la nostra ciutat, vull dir, el casino més precisament ara aquest any, no sé ben bé el dia, però del que es va inaugurar, però farà el centenari del casino. Llavors, doncs, era un patrimoni modernista que feia temps doncs, que s'havia de remodelar, feia una assignatura pendent també de la nostra ciutat, com també era una assignatura pendent el fet que se'ns demanava sales d'exposicions, sales de petits formats, un auditori de petites dimensions o d'unes dimensions per una capacitat d'unes 100 persones, com és el cas que s'ha fet aquí per fer petites audicions o per fer petits concerts, doncs això era una demanda. Per tant, ho hem pogut casar les dues coses. I a més hem aprofitat per recuperar el format antic que tenia la sala del casino. Per aquí, els que som tots aquí, recordareu, l'únic que podem recordar és el bar, que hi havia unes habitacions a sobre, i no recordem aquesta sala que hi havia, que és l'original, que en el seu moment es va construir quan es va fer el casino. I per això doncs, les finestres tenen la forma que tenen, les finestres de la sala també s'ha recuperat l'estil que tenien. Aquí hi havia una balconada, però això s'aprofitarà per tenir-hi un petit bar per donar servei aquí a aquest equipament. I tal com hem dit, doncs, en aquests moments ens podem felicitar tots perquè tenim un equipament cultural de primer nivell i de primer ordre aquí a la nostra ciutat i a la nostra comarca. Salvador Esteve va dir trobar-se a Berga com a casa i va afegir que les institucions tenen el deute de fer possibles obres com aquestes per posar en valor el nostre passat. Bé, aquí hi ha dues coses importants. Una és la recuperació d'un edifici, centenari, que ha tingut molts usos per Berga i que avui en comença un altre de nou. Això jo crec que és rellevant i és important. De fet, per això sóc aquí, però a més a Berga hem volgut començar la vida nova d'aquest edifici amb una exposició, naturalment, sobre la Patum. Una exposició fantàstica que és molt apropiada i molt ben construïda, sobretot per la seva itinerància, i que jo crec que tindrà un gran èxit a través de l'oferiment que m'ha fet l'alcalde per oferir-lo a tots els pobles de la nostra demarcació. Estic segur que tindrà un èxit general perquè està molt ben feta i a més feta d'una manera molt pràctica per complir el seu objectiu, que és la itinerància. Després dels parlaments de les autoritats locals i provincials es va escoltar la cançó del Ball de l'Àliga, que precedia l'obertura de la sala polivalent, interpretada pels alumnes de l'Escola Municipal de Música de Berga. Obertes les portes de la sala polivalent, els assistents van poder veure l'exposició itinerant de la Patum, elaborada per l'empresa berguedana Foto Luigi, gràcies a una proposta del Ministeri de Cultura finançada amb 150.000 euros. L'exposició permetrà portar la Patum fora de la ciutat i donar als forans una mínima idea del que representa per nosaltres la festa. L'exposició itinerant de la Patum es podrà veure a la sala polivalent del mateix casino fins a les properes festes de Corpus. El gerent del patronat de la Patum, Albert Rumbo, i diversos caps de colla de la Patum van ser presents a l'acte d'inauguració de l'exposició, que es va dur força elogis. La remodelació del casino berguedà és un projecte desenvolupat i dirigit per tècnics locals i s'ha dut a terme per l'empresa constructora Calaf Sau. A més d'adequar dos espais, com són el vestíbul i la sala polivalent, també acaba amb una barrera arquitectònica, com eren les escales per pujar al teatre. Ara es fa utilitzant un ascensor.